A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. La Rapitenca va superar la Muntanyesa per 1-0 en el primer partit de la segona volta i va aconseguir una gran victòria en la seva lluita per a salvació. La primera part va ser ensopida, però els locals van generar algunes ocasions. Per la seva part, els visitants no van inquietar la porteria de Dan. Al minut 44, la Rapitenca va reclamar un penal per mans dins l'àrea visitant, però l'àrbitre no el va assenyalar. A la represa, els de Jordi Martín van sortir amb més intensitat i al minut 63, José Carlos va treure una falta lateral i Montoya va marcar en pròpia porta l'1-0. Posteriorment, els blanquiblaus van generar opcions, la més clara, un penal que Airam no va poder transformar. Al minut 83, els locals van reclamar un altre penal de Fernández sobre Barragán, que no es va assenyalar. Al final de la confrontació, Jordi Martín, entrenador de la Rapitenca, es referia al partit. Avui sabíem que seria un partit físicament molt dur, sabíem que la pilota aturada tenia molta importància, sabíem que Raúl les porta a totes les accions a les mil meravelles, però bueno, havíem treballat molts de partits d'ells, molts de moviments, jugadors molt bons que tenen la pilota aturada, i això ens ha fet no encaixar i en acció nostra, també sabent que a vegades el teu punt fort també és el teu punt dèbil, i vam dir, pues mira, si el seu punt fort és este, també treballarem molt la pilota aturada, i bueno, crec que hem tingut bons moments en pilota, que feia dies que la necessitàvem, i bueno, aixecar-nos, que han passat pitjors situacions. D'altra banda, la primera catalana, l'Escova superà el Vilafranca per 3-2 gràcies a un hat-trick de Marcel. El primer gol va arribar al minut 22, després d'una gran jugada de Càliz. Poc després, una nova combinació entre Marc Blanc i Càliz va permetre Marcel anotar el 2-0. Al minut 53, va arribar el 3-0 de nou obra de Marcel, de cap, després del llançament d'una falta lateral penjada per Marc Blanc. D'altra banda, esta jornada, l'altre representant ebrenc a la categoria, el Tortosa Ebre, també va assolir la victòria, després de superar la Canonja amb un gol d'Uri al minut 25.